Hola, hola, què tal, com esteu? Tranquis que avui no vinc a indignar. Avui vinc a parlar d'una cosa que està molt de moda. Us vinc a parlar del meu gos, el Covid. Corre, vine aquí, maco! No tinc gos, i si en tingués tampoc es diria Covid, tranquils. Però aviam, no em digueu que Covid no seria un bon nom per un gos si no volgués dir el que vol dir ara mateix. Fa uns dies vaig llançar aquesta enquesta per l'Instagram. Bàsicament us vaig fer triar entre el Covid i la Covid, que el meu objectiu era que votéssiu entre femení i masculí. Problema, que jo vaig posar el Covid i la Covid i no vaig pensar que en alguns llocs diuen lo Covid i la Covid i en altres llocs diuen es Covid i sa Covid. Però espero que em pugueu perdonar. Jo pel que he pogut observar, al meu voltant la gent sol dir el Covid, però en canvi els 50 correus que rebo de la universitat cada dia parlen de la Covid, les mesures de prevenció de la Covid... La Covid, la Covid, la Covid. A principis de confinament, quan tothom estava motivadíssim i deien sí, aprendré a fer pastissos i faré exercici cada dia i totes aquestes coses, doncs jo també procurava llegir articles de lingüística i això cada dia. Spoiler, va durar poquet. Sigui com sigui, vaig tenir temps de llegir un article de Josep Lacreu superinteressant que parlava sobre el tema aquest del gènere del Covid. Pels que sigueu curiosos, us deixaré l'enllaç de l'article a la caixeta de descripció. Josep Lacreu el que fa és explicar millor el que, si entreu a l'Optimot, us trobareu. En català, el gènere recomanat per Covid-19 és el femení, d'acord amb l'origen etimològic del mot, sigla anglesa que té com a nucli disease, corresponent en català al mot femení malaltia. Tot i això, també és vàlid el gènere masculí, ja que s'ajusta a l'estructura morfoprosòdica del substantiu, mot agut acabat en it. I què cony vol dir això? O sigui, no ens faràs llegir-nos el que ha dit el Lacreu, no? Ens ho explicaràs tu, oi, Aida? Sí, us ho explicaré. Covid és un acrònim. I què coi és un acrònim? Doncs és una mena de cicle, però més estranya. Molt bé, Aida. I si t'expliques? No sé, així per variar? Poso exemples. DNI i URB són sigles. Document Nacional d'Identitat, Universitat Rovira i Virgili. O sigui, tens la primera lletra de cada paraula del terme. I un acrònim, per exemple, és Incasol. Institut Català del Sol. O sigui, en Incasol no hi ha la primera lletra de cada paraula del terme, sinó que hi ha diverses lletres de cada paraula. Institut tens in, català tens ca, i sol, doncs tens la paraula sencera, sol. Doncs Covid és com Incasol, mireu. Coronavirus Disease, perquè és un acrònim en anglès. Coronavirus disease, i ignoreu el meu accent de pacotilla en anglès, vol dir malaltia del coronavirus. O sigui, tu quan vas dient Covid, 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 en realitat estàs dient malaltia del coronavirus, malaltia del coronavirus, malaltia del coronavirus, però igual que dius el DNI i no vas per la vida dient el document nacional d'identitat, oi? Doncs aquí passa el mateix, diem Covid i ja està. Normalment les sigles i els acrònims s'escriuen en majúscules, però Covid ho acabem escrivint en minúscula. Per què? Perquè ja ens hem oblidat que és un acrònim. Els hi va passar el mateix a les paraules SIDA, OVNI o radar. I per què és important saber que Covid vol dir malaltia del coronavirus? Perquè si entens això, entens que el nucli d'aquest acrònim és malaltia. Malaltia és una paraula femenina i llavors això ens porta a dir la Covid. O sa Covid. Però què diuen l'Optimot i Josep Lacreu? Que també és una paraula acceptable en masculí. Per què? Perquè la gent ha incorporat la paraula Covid sense entendre que venia de disease i que venia de malaltia. I ha pensat, Covid acaba en it. I normalment en català les paraules acabades en it són masculines. Lacreu en el seu article en fica uns quants exemples. Ardit, cabrit, confit, escrit, polit... Totes aquestes paraules són masculines i acaben en it. Aleshores, si tu sents Covid, el més lògic és que pensis Covid, doncs deu ser el Covid, perquè si parlo de l'escrit, el delit, doncs serà masculí, el Covid. Conclusió, totes dues són opcions legítimes. Tot i que els mitjans de comunicació i la gent que utilitza la llengua en un estatus com a més elevat sol utilitzar la forma femenina. Això ho podeu saber, però ho podeu aplicar o no. I ara ja teniu arguments per aplicar el que us vingui de gust. Josep Lacreu també comenta que aquest problema no només el tenim en català. També el tenen en castellà, en francès, en italià, en portuguès... Vaja, en la majoria de llengües que distingeixen entre masculí i femení. Clar, els anglesos no tenen aquest problema perquè diuen the Covid, que no és ni masculí ni femení i es queden tan amples. I què hem de dir? Covid o Covid? Va, preguntem-ho a l'Isadí. Covid-19.
Covid. Jo dic Covid agafant-me les regles d'accentuació i en com es grafia la paraula. És una paraula que acaba en i, d i no porta cap accent, per tant, en principi hauria de ser aguda. Si dius Covid, sembla que estiguis parlant del Kobe, que és la mascota dels Jocs Olímpics de l'any 92. Kobe també fa per nom de gos, no trobeu? Jo crec que seguiré dient el Covid, perquè és com ho he dit fins ara i crec que tinc arguments per seguir-ho dient així. I no res, ens veiem al proper capítol. A reveure!